Bona nit, benvinguts a una nova edició de l'entrevista. Avui contem amb la presència del nou president de Creu Roja de Gandia, Toni Martí, el que ja agraïm, com no, que estigui aquesta nit amb nosaltres. Toni, bona nit. Bona nit, Toni. Toni, fa poc més d'un mes vostè va ser designat nou president de Creu Roja de Gandia. Durant aquest temps, quines han sigut les seues primeres impressions? Pues és una continuïtat al treball, que la tasca que estem en temps, és que ja porta quasi 20 anys en la casa, i el que continuem és treballant tota la mateixa, en ajuda a les persones més desfregudes que tenim en la població, en el treball que tenim en els serveis preventius, en tots els events esportius, que sempre ens trobem per allí atenent a les persones, el que pot passar en les curses o en les marxes que fan per tota la ciutat o pels pobles de la comarca inclús. Treballant un poquet també en cooperació internacional, en tot allò que em deixa i que el temps em permetix, i dirigint un poc el que és l'oficina, més o menys les tasques que estàvem fent portant fins ara. Quins són els principals projectes que s'han marcat en la seva legislatura com a president ja de Creu Roja? Pues el principal projecte sobretot és ajudar a les persones, per tot estat que en causa d'aquesta crisi que tenim, ajudar a totes les persones més desfavorides que tenim així en Gandia, que són propis, que són els que estan venint-nos el dia a dia a ajudar-nos. Entonces, el més important que volem és implementar més l'àrea social, posar més gent de treball dins del que és l'àrea social perquè puguem arribar a més gent, tant com en l'entrega d'aliments, com en l'ajuda de que col·laborem en el rebuig del pago de la llum, de l'ajuda energètica, en fi, com totes les tasques socials que estem portant davant, és la tasca més important de totes, i després tampoc sense deixar de veure, per supost, els serveis preventius que fem en platges i serveis preventius que fem també a la ciutat d'esports i altres coses. Comentava fa un momentet, 20 anys en Creu Roja, ahir res, primer com a coordinador de base, diguem d'alguna manera, i ara ja com a peix gros, no? com a president de Creu Roja. Canvia molt ser un militant de base de Creu Roja a ser tot un cap? Bueno, no canvia, jo crec que no canvia res, l'únic que canvia és que has de fer la feina que fes antes més la que tens que fer ara de president. O sigui, jo per mi és un equip de treball el que estem, no és una figura més ni una figura menys. Evidentment jo sóc el que representa la institució i el que estic està donant la cara com estic ara en aquests moments així, fent-ho així, però la llavor és important, és tota de tot l'equip. Per la meva part, el canvi, jo continuo fent les mateixes feines que feia abans, igual estic conduint una ambulància, que estic en la pedriola per allà replegant diners, que el que faig a falta. Creu Roja, una entitat humanitària, presència en múltiples països, sense anar més lluny, el tema de refugiats, està tenint una presència destacada, Creu Roja. Com valoraria, des de la seva vessant de Gandia, com valoraria la postura que estan tenint els diversos governs europeus a aquest respecte, en tot el procés, el que està passant en els refugiats? Nosaltres el que demanem a tots els governs i totes les persones que poden influir en aquestes situacions és que tinguin en compte que el que n'hi ha són persones i hi ha que tractar-les com a tal, siguin d'on siguin i vinguin d'on vinguin. I a totes hi ha que ajudar-les, que és el que estem fent nosaltres des de Creu Roja. I les principals demandes dels refugiats, per aquesta qüestió precisament del tema dels refugiats que estan eixint de Síria, quines podrien ser les més destacades? Doncs és gent de refugiats, ho he contat moltes vegades, ja són gent com nosaltres que estem així ara mateix, que estem fent una entrevista a la tele o que estem fent qualsevol cosa, i en aquests moments ha hagut un bombardeig de qualsevol guerrilla o de qualsevol facció o qualsevol cosa, ens ha tombat la casa, ens ho ha derruït tot i hem de pegar a fugir, i hem de pegar a fugir en el que portem posats en aquests moments, sense res més. Entonces, aquesta gent el que està buscant és un lloc on poder continuar la seva vida de manera segura fins que pugui retornar a treballar al seu país. Per tant, necessita un treball, necessita una vivenda, necessita poder menjar, poder escolaritzar els menors si és que en té, en fi, tot igual que nosaltres. Toni, els refugiats, està capacitada la SAFOR i en particular Gandia per a rebre tota aquesta gran afluència de refugiats que es preveu? Jo crec que sí, la SAFOR sempre ha sigut una població molt, molt solidària. Jo tinc en totes les enquestes que hem fet i en totes les estacions que hem fet sempre han col·laborat en tot. Jo crec que sí que estem preparats, el que falta saber és, no sé, la gent que ens pot emportar o quan la van a portar. Després de tot el que ha passat en els atemptats de França, de París, Toni, creu d'alguna manera que això pot arribar a afectar precisament a aquest procés de recepció de refugiats per allò que puguen vindre gent no desitjable? No crec que tingui ninguna importància l'efecte. La gent que es dedica a fer aquest tipus d'accions normalment no viatgen a patera o a un país. Viatgen en avió, viatgen per altres maneres més còmodes perquè tenen diners i us ho poden permetre i ho poden fer.
la gent que està viatjant d'aquesta manera és molt difícil que pugui estar involucrada en això, és tant com la gent que està vivint així. Més que res perquè polítics i algunes veus ja s'han pronunciat al respecte, dient que poguera donar-se algun tipus de controvèrsia en aquest sentit. Jo no, per la meva part no ho crec, no sé, com va Creu Roja dir que el que estem és atenent a totes les persones per igual, no tenim distinció de res i no creguem que a través d'aquests canals puguen estar viatjant aquest tipus de persones. Per cert, Toni, Creu Roja com actua en una qüestió com aquesta, en uns atemptats com els de París? Quina és la presència humanitària de Creu Roja en aquests primers moments? En els primers moments, pel que tinc, els contactes que tinguen els companys francesos, se va veure les ambulàncies, va veure la gent que estava treballant allí de Creu Roja i sobretot els equips d'ajuda psicosocial són els que més presents van estar i els que més van estar treballant, apoyant a la situació i donant suport a aquelles persones que havien sigut víctimes o que havien perdut algun familiar o que estaven lesionats, el que sigui, donant-les el recolzament i donant-los el suport i apoyant sobretot als cossos que té de l'Estat, als bomberos, que són principalment els que s'encarreguen d'aquest tipus de tasques, i a les pròpies ambulàncies franceses. Tornem al cas de Gandia. Com bé sap, la situació en l'Ajuntament, les arques municipals, està passant per una situació molt crítica. Afecta d'alguna manera aquesta situació econòmica municipal a una entitat humanitària com Creu Roja? Us refereix més que res pel tema dels convenis? Es afecta d'alguna manera, Toni? Pues de moment encara no, estem negociant tots els programes de la programació per al 2016, encara no la tenim tancada i esperem a que si ens afecta, evidentment probablement que sí, però que ens afecti el mínim possible. Perquè els darrers 4 anys, en l'anterior legislatura, no es va tocar el conveni en Creu Roja per a res. Sí, van haver molt important i molt fortes retallades durant aquests últims 4 anys, però jo dic que esperem que no se'n tornen a fer més perquè no arribaríem quasi a donar-hi suport a la gent. De quin percentatge podríem estar parlant de reducció en aquests 4 anys anteriors? Pues no t'ho sabia dir exactament, no tinc les dades així, però no t'ho puc dir exactament, no sé. No I tindria la motiu quantitat, de... més o menys, que rep Creu Roja? No Al sé. voltant de quants diners està? És que estem parlant d'una cosa, són convenis que tenim en ella en l'Ajuntament, que és per el tema de plats, i l'altra cosa és la subvenció, l'aportació que ens dona per la part de socials. Entonces, una sí que és un rebaixada, però l'altra no es manté, està mantenint-se de moment en el mateix lloc. Considera que a nivell de la Safor, a nivell de coordinació entre les distintes assemblees, les distintes delegacions, diguem, de Creu Roja, Gandia, Oliva i AMC, estan realment suficientment coordinades? Es podria millorar aquesta qüestió, Toni? Sí, estem treballant sempre en conjunt. De fet, tenim el president provincial, s'ha nomenat un vicepresident de zona, ha repartit la província de persones, no com ho teníem abans, però inclús ha nombrat un vicepresident en cada zona. Ja tenim una persona per a que servisca un poc de nexe i unió entre nosaltres, entre les assemblees i sobretot entre nosaltres i l'oficina provincial. Però la coordinació sempre ha sigut exquisita, tant en tavernes com en Oliva, i en aquest cas el Calbaida, que també ha entrat a formar part del grup, diguem, de la zona sud de la província. Toni, sap que fa uns dies es va produir un terratrèmol a Grècia. Durant uns instants, Gandia, tota la comunitat valenciana, tot el que és la zona del Llevant, va estar en alerta per tsunami, encara que va ser durant uns pocs minuts. Considera que una situació d'aquesta magnitud, Gandia podria estar suficientment preparada? Quines són les qüestions, les prioritats que tindria que prendre Creu Roja en una situació com aquesta? El que van fer és alertar, quan vam arribar a l'alerta a nosaltres, la van passar automàticament en seguida a la policia local també, però si cas no l'havien rebuda del que havia passat. Tinc que dir-te que ja fa anys que vam tindre una també així, quan va el terratrèmol d'Argèlia, i es va arribar també una onada. Els científics és que més poden parlar de què és el que pot passar. Tots diuen que és un mar molt més xicotet, el mar Mediterrani, no és com l'Atlàntic o com el Pacífic, i per tant les oles que es poden emprendre no són molt grans, però no sabia fins a quin punt podria afectar. Per part de Creu Roja el que farien sempre és la prevenció i intentar ajudar a tot el món en allò que poguera passar. El protocol, aleshores, seria coordinació en policia local, pel que està dient, i acudir, no?, a la zona en concret on ha corregut, doncs, això, l'alerta i, en principi, possibles víctimes, no? Sí, no possible com s'està fent quan s'ocorreix, com vam ocórrer el tsunami en Àsia o altres que han ocorregut en Indonèsia o on siga, immediatament mobilitzarien tots els recursos per poder ajudar a la gent afectada. Vostè és un personatge molt conegut a Gandia, ha participat, està dient, fa 20 anys que està en Creu Roja, ha participat en diferents tipus de crisis. Sense anar més lluny, la de l'Ebola, vostè va estar presencialment allí. No tenia por al que estava passant, que també poguera d'alguna manera, doncs, infectar-se per aquesta malaltia, Toni?
No, en ningún moment. O sigui, una vegada que arribes a Creu Roja, dic i dic, que ho ha comentat una vegada també, que la primera vegada que ens van cridar per anar a l'Eula, pues, estàs un poc així indecis perquè no saps exactament de què es tractarà una volta que arribes a Madrid. Els metges experts nostres, professionals nostres, ens expliquen de què va, com es contagia, com es pega, allà te se lleva tot tipus de por. Hi ha unes maneres, o sigui, un accident de treball el pot tindre qualsevol persona. De fet, la major part de coses que està passant als cooperants sempre són accidents de trànsit, no són mai accidents de contagis, de coses d'estes. Si tu observes totes les mesures de protecció que t'han indicat i vas amb tota cura, és molt, molt difícil que puga passar res. Però n'hi havia molts dubtes, no, Toni, en aquest primer moment de què era l'Ebola, com anava a desenvolupar-se aquesta qüestió. Vostè, en primer moment, tindria molta por a l'hora de poder infectar-se, no, en el tema de l'Ebola, i a pesar d'això va decidir prendre un pas endavant i anar allí a ajudar els que més ho necessitaven. Por no, ja el dic que no, o sea, des d'un principi que el Roig no mos enviaria a ningú lloc d'estos si creguera que podíem estar, poguera passar-nos qualsevol cosa estranya. I després que no, si simplement el contagi es produïa a través de tocar una persona que estiguera infectada en aquests moments, patint ja més de 39 hores de temperatura, que tu pugues tocar els seus fluids corporals i introduir-los en el teu cos. O sigui, que és prou, prou difícil el fer un contacte, és molt difícil. Contacte sabent del que va, evidentment. De fet, una de les normes que teníem una vegada que es va posar Creu Roja i a través de l'OMS també, que teníem una vegada que estàvem en Sierra Leona, és que no podríem tocar-nos entre nosaltres mateixos, entre els companys, de donar-nos la mà o de besar-nos o de besar-nos, ho teníem totalment prohibit des del moment en què baixaves en l'avió, per evitar qualsevol risc o qualsevol contacte. I quan estaves treballant en dins de la companyia dels malalts, pues sí que t'havies de posar aquest traje que tots han vist per la tele, un poquet aparatós, un poquet d'aquest tipus d'escafandre o així, d'assustar, però la resta pues, sabies que no hi ha ningú contagi. O sigui, n'hi ha moltes més enfermetats que es poden contagiar d'aquesta manera, que estan estigmatitzades avui en dia per així en Europa o en això, i també es poden contagiar la mateixa manera, i també eren mortals, avui dia ja no s'ha aconseguit salvar molt, però el contagi bàsicament era el mateix. Què van fer exactament allí? Què va fer vostè allí en Àfrica amb aquesta crisi? Quina va ser la seva presència? Què és el que va desenvolupar en aquesta zona? Pues la meva tasca va ser dins de lo que és l'equip de la unitat de cuidados básicos de salut, que vam anar a muntar un centre de tractament per a les persones malaltes de l'Ebola. La meva tasca d'ella és muntar el centre, o sigui, és muntar les instal·lacions, muntar les tendes, fer les instal·lacions elèctriques, de telefonia, les redes d'informàtica, en fi, tot el que fa falta per a que aquest centre pugui estar funcionant, cosa que vam aconseguir doncs, en l'espai aproximadament de 25-26 dies. En el mes d'agost vam deixar muntat aquest centre per una capacitat per atendre 68 persones. Una espècie d'hospital de campanya, no? Sí, una espècie d'hospital o una espècie d'ambulatori on pugui estendre la gent, separar, per evitar això, que aquesta gent que està malalta pugui tocar l'altra persona que està sana i aquesta persona sana es pugui contagiar. Entonces, si les tens allí, les dones bé de menjar, les alimentes bé, les poses sobre el que faci falta, aquestes persones, el major percentatge d'elles poden sobreviure i poden continuar si les agarres a temps. I a banda de que tens l'epidèmia controlada en un punt i no estan en casa o no estan transmitint l'enfermetat a altres persones. I després d'això, doncs, després d'aquestes actuacions, ens vam tornar a quedar ja per sorpresa en el mes de desembre. Ens demanen de la Federació Internacional de Creu Roja que tenien un cras prou greu en la població de Kono i que n'hi havia que anar urgentment a construir un altre centre de tractament a Kono. I el dia 17 de desembre, doncs, damunt de totes les festes que tenim de Nadal, com és que ens acosten ara dins de poc, es van tindre que desplaçar un equip de 8 persones a muntar-ne un altre en la província de Kono, que el van tindre també doncs, en 15 dies el teníem muntat i funcionant. I tinc que destacar també doncs, l'agraïment a tot el voluntariat de Creu Roja de Sierra Leona, que és el que més ho està patint, perquè a banda d'estar d'allí de voluntari, estar treballant, són persones que en tenen familiars que han mort de l'Ebola o que han patit de l'Ebola, que tenen més raó. Nosaltres, al fil cap, són persones que venim d'una zona més protegida o més rica i no ens està passant això. I, sin embargo, aquesta gent estaven allí al costat de nosaltres, ajudant-nos en tot moment i agraïm-nos en tot moment que estiguem donant el suport al que estan patint. Un dia l'Ebola, com bé sap, no està en primera plana en els mitjans de comunicació, n'hi ha altres crisis, l'estan comentant fa un momentet, el tema de refugiats i altres crisis també. La qüestió de l'Ebola està totalment erradicada, pot tornar a haver un altre nou brot? Es va tancar el 8 de novembre, van tindre el tancament de l'Ebola en Sierra Leona, si no recordo mal. Ja hi havia passat més de 4 mesos que una persona malalt. Ara últimament, que està mirant per les notícies, que n'ha aixut una persona més en Libèria. És molt difícil de fer-se, perquè és una cepa que és mutant.
Entonces, normal, el virus este está contínuament mutant. Pot haver algun tipus de mutació, algun tipus de contagi i es començarà una altra volta una epidèmia. L'avantatge que tenim que ara sí que està la gent preparada, està molt ben preparada, està més informada, sap què és el que passa i ràpidament poden apartar aquesta persona que està malalta d'Ebola, apartar-la del sistema i tancar-la en un recinte especial per a ella i evitar que contagin el resto d'això, cosa que abans pues, no se sabia o no se volia creure o feien cas més a la bruixeria que n'hi havia en aquests països o altres coses i per això estava passant. Toni, fa un moment parlava d'hospitals de campanya. Parlem ara d'hospitals d'ací, el nou hospital de comarcal, el nou hospital de Gandia està en marxa. Des del seu punt de vista, com a president de Creu Roja, quina creu que deu ser la postura al respecte de les antigues instal·lacions, l'antic hospital? Què deuria fer-se en ell? No ho sé, això és l'administració la que deu de dir el que és el que vol fer. Jo com a Creu Roja, pues, puc demanar-li ninguna cosa, ninguna res, perquè li doni un bon ús o el que ha de fer, però no... Considera que la creació d'un hospital de malalts crònics podria ser una bona eixida per a aquestes instal·lacions? Sí, podria ser una bona eixida, perquè no, però en fi, és una cosa, una decisió que deu dependre de l'administració, que sap en els recursos en què compta i què és el que pot fer ahir. Toni, al respecte del tema dels voluntariats, en l'actualitat tenen suficients voluntaris? Està fent-se algun tipus de campanya en aquest sentit de captació de voluntaris? No, voluntaris sempre em fan falta, saps que la crisi és molt gran i hi ha molta gent que hi ha que ajudar, sempre fa falta gent, de fet, ens fa falta gent per a poder donar el suport que estem donant a tota la gent que donem. El dia 5, que és el Dia Internacional de Voluntariat, des d'allí pues, farem una xicoteta campanya, muntarem una xicoteta d'exposició davant de l'Assemblea de Gandia perquè la gent ens conegui què és el que estan fent i que puguem vindre a veure i la gent que pugui apuntar-se o que vulgui participar amb vosaltres que ho pugui fer a través d'allí. I a finalitzar la entrevista, Toni, m'agradaria preguntar-li precisament per això. Està parlant de Nadal, la campanya de Nadal, el fred, està allà i el tenim ací. En aquest sentit, Creu Roja actua, com no, amb persones les més desfavorecides que d'alguna manera pues, estan això, presents als carrers, que no tenen un hogar en el que poder estar. Quin va ser exactament les mesures que es prenguen en aquest tipus de persones? Quin és el protocol que s'estableix amb aquestes persones que ho necessiten i estan al carrer? Pues el que estem fent o intentant fer són els dies estos que ens marca a través de la Generalitat o si baixar les temperatures més fortes, intentar anar a visitar-les les que podem i portar-les algun tipus de manta o donar-los algun tipus d'abric. Normalment la gent també sol acudir per allí per a Creu Roja, per a la gent, tipus de gent, per a demanar-nos el tipus d'abric, algun tipus de manta per a que puguen estar a prendre mestres fora o inclús en algun moment hem arribat a portar algun cafè calent. També en això però estem col·laborant molt en el centre que té Càritas muntat en l'Avinguda del Grau i en la policia local, per supost, per a poder assumir aquest tipus de gent i que no pugui passar-li res a ningú. Són molts escassos, Toni, així en la comarca? N'hi ha prou, no s'havia dit la quantitat que n'hi ha, però és alguna quantitat de gent. Per mi, a partir d'un ja és molt important de que n'hi ha una persona que estiga passant-ho mal. En la crisi, suposo que hauran notat l'increment no, d'aquest tipus de persones? Sí que s'ha notat una miqueta bé. Toni Martí, president de Creu Roja, ha sigut un veritable plaer estar esta nit amb vostè. Desitjar-li, com no, molta sort en la seva important tasca que va continuar en els pròxims anys. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres.